Benvinguda, Elisabet, gràcies per vindre ací. Gràcies La a cosa vosaltres. està molt candent i volem saber de primera mà, des de la vostra versió, que nosaltres creiem que és l'autèntica, quina és la situació actual del professorat a la comarca de l'Horta Sud, actualment? Pues la situació del professorat és ja saturant, o sea, estan indignats perquè no se'ls escolta. Des de primera hora s'ha enfocat en que tot això era un tema de sou, s'ha vist que no és per tema retribucions, sinó perquè realment lluiten per una escola pública de qualitat. Per part de conselleria, pues bueno, ja veiem com està l'assumpte, està en la quarta setmana de vaga i encara està intentant negociar, o sea, no. Sembla que en algun moment determinat van bloquejar les negociacions i després s'ha reprès. Com ha sigut aquest moment? Pues crec que, bueno, per lo que van contant, no sé, començaven a fer línies roges, o sea, el sou ja no se tocava perquè dos sindicats l'havien signat, el valencià era intocable, els ràtios no podien baixar-los més i pararen, bloquejaren les negociacions. Claro, Conselleria diu que s'han bloquejat els sindicats. Realment és que Conselleria no ha oferit res de lo que s'estava demanant. I actualment què s'està demanant? Perquè l'audiència necessita saber-ho. Què demanem per a l'educació pública i de qualitat? Què necessita actualment i què no té? Necessita recursos i no té recursos. Això és el bloc essencial. O sigui, tenim aules massificades de 28-30 alumnes per aula. No pots donar una educació digna. O sigui, no tens, el professorat no té prous mecanismes com per, si necessita individualitzar un poquiu o el que sé, no pots. Les temperatures, bueno, això En el ja canvi és... climàtic no se pot estar. No se pot estar en eixa aula. Ara mateixa, jo vinc de deixar el meu fill en el col·le, eren les 9 del matí i allí ja feia calor. Sí. I, per exemple, el col·le del meu fill és des que té prou arbres. O sigui, Sí. no me puc imaginar els col·legis estos que no tenen ningú sombratge. Què més? Necessitem professorat d'educació especial, ESPAs, que se cobrisquen les baixes en el menor temps possible. O sigui, no Com s'estan cobrint ara mateix? Ara mateix fatal. O sigui, per donar-te un exemple, tenim una mestra que du un mes i una setmana de baixa i encara no s'ha cobert la plaça, quan Conselleria diu que el màxim són 10 dies. No sé com compta Conselleria. Si ara ho baixen a 8, pues no ho sé, està ahí. I després el tema d'infraestructures. O sigui, són edificis que duen molts anys fets, són ja antics, i ja no necessiten un manteniment per part dels ajuntaments, que també es pertoca, sinó necessiten una inversió. N'hi ha molts que no estan, o sigui, no tenen ascensors, no tenen rampes, els banys no estan adaptats, o per minusvàlids o per xiquets més xicotets. Se necessita molt de recursos i molt d'inversió en l'escola pública. Creus que estan escoltant aquestes demandes des d'Educació, des de Conselleria? Espero que les escolten, o sigui, és que ja no saben com més dir-li-ho. Ara, no sé el que estan fent, perquè esperar-se 4 setmanes per presentar un document que se podia haver presentat el primer dia de vaga. Parlant de les ràtios, com afecten les ràtios a la qualitat educativa? Perquè una dels raonaments que posen és que sempre s'ha fet des de 28-30 alumnes. No és un poc l'excusa o el raonament o l'argument que s'esgrimix. Però des de la vostra òptica això no és així. No és així perquè les coses estan canviant. Tenim més diversitat. Alumnes amb necessitats especials, molt d'estranger, que alguns no saben ni el castellà, ja no te dic el valencià ni el castellà. Entonces no se pot donar ixe suport o ixa, com te diria jo, estar més present en ixos alumnes que necessiten algo, en ixe volum d'alumnat per aula. Per això s'està demanant este canvi. Per què creieu que hi ha aquest freno a l'hora de posar més diners en la pública? Creieu que és un argument ideològic? Creieu que és un rebuig? Què és? Pues té que ser ideològic, perquè rebutjar la pública, no sé, no entenc altre argument.
Es diuen que no, es diuen que aposten per la pública, però no estan demostrant-ho. Sin embargo, a la privada concertada, o sea, en totes aquestes 4 setmanes ja els han dotat De milions. de milions d'euros. O sea, que diners sí que hi ha. Sí, però què volen? Exacte, que és un poc les reclamacions. De fet, ja esteu acampades allà a la plaça de la Verge amb les reivindicacions, amb tot el que comporta, amb la calor que està fent, amb els dies que passen. Quan teniu la pròxima negociació? Perquè estem un poc esperant-ho. En principi se reunien avui a les 10 del matí a Travalta. Avui que estem gravant este programa dia dilluns 8 de juny. En principi és avui. A veure si Què ha de avui passar per adelanten. acceptar les seues condicions? Què ha de passar? Que siguen reals i que fiquen de la seva part. Bueno, no sé si seguireu la negociació, entre cometes, del divendres, perquè jo crec que va ser més una com se diu això? Una pantomima, una no? pantomima per a que el públic ho vera, com a que Conselleria estava perquè no deixaren negociar res, simplement afegiren algunes coses que ells creien per a quedar millor, però donem compte que no estan parlant de que l'any que ve o el proper any, o sigui, si no 26-27, 27-28, ja està tot conforme se demana, no? Estem parlant fins al 31. Són molts anys. Són molts anys per a que les coses estiguen conforme toquen. I després en tema d'infraestructures, sí, han ficat diners. Diuen que han ficat 400 milions d'euros o alguna cosa així, no?, en infraestructures. Sí, però quin és el calendari? A quants centres abarca? Què és el que van a fer exactament? Que s'especifique realment, Clar. no, on van aquests diners. Clar. No Per més transparència en Sí. aquest sentit, veritat. Com està vivint l'alumnat i el professorat aquesta angoixa de les negociacions? Perquè com està ara l'alumnat? Com està ara el professorat? Què està passant? Pues l'alumnat ja crec que dona el curs per perdut i creuem els dits per a que no comencem en setembre de la mateixa manera. I el professorat cada vegada està més enfadat, més indignat, cansat. Dona compte que du 4 setmanes perdent sou. Que això Uau. quan tinguen que llevar-los ho notaran i ja és agoniós. És agoniós perquè és una impotència de dir, és que no mos estan escoltant, no veuen realment el que fa falta. La Dana ha deixat molts centres devastats. Això s'està subsanant des de Conselleria o encara estan aixina? Si sense Conselleria te diuen que sí. De fet, a nosaltres que tinguin la reunió amb Zalana i en ells, ens digueren que sí, estaven per els centres d'Anna. Només fa falta pegar una volteta per els pobles afectats. Veuràs la meitat de centres en barracons, en condicions indignes, perquè sí, han ficat els barracons, però el pati és un carrer. O sigui, és un asfaltat sense ombra, la meitat de centres no tenen res al pati, ni una canasta, ni una arena per xiquets, ni tendalls de sombra. Jo no sé com van eixir estos xiquets ara en lo que queda de curs al pati. Perquè cau a plom. Cau a plom. I després quan plou, pues tampoc poden eixir, perquè no tenen ningú lloc cobert. O sigui que romandre tancats és l'única solució. Sí. Tu me diràs com està. Com està afectant això a la vostra vocació dels mestres? Pues a veure, n'hi ha moltíssim, s'ha demostrat que els mestres tenen moltíssima vocació. Quan la Dana foren els primers que estagueren ahí en els centres netejant-los, donant suport als alumnes, a les famílies, cosa que Conselleria no estagué fins a última hora. I l'any passat, per exemple, accediren a treballar en les condicions més pèssimes que se pot treballar, en centres reubicats, sense prou espais, en les condicions mínimes. O sigui, la vocació és màxima i ara este any pues, és que ja estem molt cansats. Continuem amb Elisabet Garcia, de la Federació d'Associacions de Mares i Pares de l'Escola Pública, amb qui mantenim una conversa en relació a la defensa d'una escola pública inclusiva i de qualitat al País Valencià. Elisabet, abans s'esmentaven el tema de la burocràcia tant que és com posar pals en les rodes contínuament per fer alguna cosa. Això és una cosa que reclameu. Quins papers heu de fer dia a dia perquè l'escola funcioni?
A veure, no soc docent, entonces no sé tots els tràmits. Sí que, parlant en direccions i en professorat, sí que qualsevol cosa que vulguin fer és informe, és mogolló de papers. Tot això també, si unim a la massificació en les aules, evidentment el professorat té menys temps per a la seva feina, que és educar els nostres fills. I com es podria agilitzar això? Heu proposat alguna idea o alguna proposta? Jo imagine que els mestres sí que hauran proposat i han fet com... Sí que m'ha paregut llegir en el document que han de ficar com administratius en els centres per a que la majoria de paper que tens que presentar s'encarreguen ells. Sembla que al mestre se li exigeix moltíssim, moltíssim. Creus que d'alguna forma aquesta figura està devaluada en la societat? La figura del professor i professora? Evidentment sí. I cada Per vegada... què passa això? Quan es fa una tasca encomiable per educar les noves generacions en el futur Però és del que lloc. abans tampoc era així. Jo recordo quan estudiava i el mestre era un respecte. Tenia una autoritat. Sí, estava més valorat. Ara cada volta està més per part de famílies, algunes famílies, Sí. i després per tota, no sé, tot el sou també, el de Parolisa. Hauria de ser diferent, perquè és el que tu has dit. Està per a ensenyar i per a tindre coneixement, per crear personetes, que està educant a personetes. No sé com ha canviat tant en aquests temps. Bueno, en Finlàndia tenen un bon sou, són respectats. La veritat és que l'educació allà és exemplar i molt podríem aprendre d'Europa del Nord en aquest sentit, veritat? Sí, la veritat és que sí. Mirar cap enllà una mica, traspassar fronteres i inspirar-nos per a veure aquest model tan necessari. Quin paper juguen les famílies i les AMPes en la defensa de l'educació pública valenciana, Elisabet? Pues nosaltres des del primer moment hem donat el suport i estem en conjunt en el sindicat i en el professorat i les associacions, perquè creiem que el resultat d'aquestes reivindicacions és el benefici dels nostres fills. O sigui, no s'estan... Jo moltes voltes ho dic, no estem demanant luxes, no estem demanant simplement tindre una escola digna i una escola de qualitat. Són els drets dels nostres fills de rebre una educació en qualitat i ara mateix no la tenim. Sembla que al llarg de la història els drets, si no es van conquerint, si no es van reforçant, si no es van subratllant, anem un poc cap enrere. Creus que aquesta dinàmica també està afectant a la nostra educació, a la nostra manera d'entendre com criem, a la nostra manera de lluitar? Sembla que si no eixim al carrer, estem morts. La veritat és que sí, me dona molta... Dona llàstima, sí. Sí, m'indigna molt de que tingues que lluitar per algo que te correspon. Exacte. Jo recordo l'any passat, per exemple, en la Dana, el poble o el centre que no es manejava, pues ahí estaven esperant. Jo recordo un centre en Catarroja que es digui, aixiu al carrer, perquè és que no vos escolten i és que se va plantar setembre i efectivament en setembre estaven, el dia 8 de setembre, que era quan tenien que començar els xiquets, estaven encara acabant de ficar els barracons en aquest centre. És necessari que isca tot això en premsa, que es deixi ahí un poquet en cuero, no?, que diuen, per a que se donen compte i facin la seva feina. O sigui, nosaltres estem intentant fer la nostra de la millor forma possible. Ells tenen que fer la seva per part de conselleria. Creus que la inestabilitat política o els canvis de governants o la ideologia està frenant un poc posar en valor i posar aquest pilar necessari inqüestionable de que la societat tingui una educació pública i de qualitat? Totalment. Jo sempre he pensat que tant en educació com sanitat, els serveis bàsics mínims, deurien de ser intocables. O sigui, tenia que haver un mínim digne que no es tocara estaguera governant el color que estaguera. I això es podria fer per llei? Això ho demaneu? Jo ho demanaria. Jo ho demanaria i hauria de ser una llei. Quins reptes té per davant l'educació pública valenciana per a tu, Elisabet? Quins reptes té?
Molts. És que n'hi ha Molts, tants és que no que- saben ni per on començar. Per on te diria, per N'hi ha on te tants que diria. no saben per on començar, Ara veritat. mateixa jo crec que n'hi ha una diferència molt notable entre educació pública o serveis públics i serveis privats. Concertats o privats. I això no hauria de ser. I això afecta a les desigualtats en la població, Totalment. no? Perquè moltes vegades, moltes persones que jo conec de la nostra generació, parle dels millennials, han aconseguit el que han aconseguit gràcies a l'escola pública, gràcies a l'educació pública, gràcies a la universitat pública, han pogut superar moltes barreres socioeconòmiques, molts estatus, no s'han mantingut en la mateixa línia, no? I han aportat moltíssim a la societat, però pareix que ara està com a la inversa. Pareix que no vulguin que la gent, si no té diners, que no, o sigui, si no té un ressò econòmic, que no tinga dret a ser algú. Però bueno, per això estan els nostres impostos també, no? Què penseu d'això? Eixa és una altra, o sigui, jo paguen els meus impostos als que en millor posicionats estan que poden estudiar en la privada concertada. No hi ha dret. Voleu un canvi de govern així en València? Jo crec que és necessari un canvi de govern perquè les coses es comencen a canviar un I poquet. creus que la societat se n'està donant d'això? Jo crec que sí. O sigui, és que ja no estem Perquè sempre se parlant... li culpa a la societat valenciana de sempre votar els mateixos, sempre la mateixa dinàmica, no? Des de fora se'ns veu com quasi que embobats, no? Sempre en aquest discurs, no? Sí. Què està passant ahí? Com podríem pegar aquest salt, aquest canvi? Pues, a veure, tenim en les urnes, en les pròximes urnes tenim la decisió de fer un canvi, perquè és que ara, a dia d'avui, no està sols l'escola, l'educació, tenim la sanitat, bueno, és que n'hi ha un munt de sectors que estan devaluant-se. Sí, estan molt tocats. Bueno, els metges també estan eixint al carrer, Sí. estan en vaga. Mm. Si agrada demanar 3 mesures urgents, 3, per a l'educació pública, quines serien? Les més urgents. Les més urgents, invertir en recursos tant en professorat com en infraestructures i baixada de ràtios i sobretot la llei educativa, de llibertat educativa, que deixa molt que desitjar. Molt bé. 3 paraules, una frase de llibertat educativa per a l'audiència que no entén què és això. Quina llei és aquesta? És la llei que van treure farà 2 anys, crec, on cadascú podia elegir la llengua en la que volia estudiar, però resulta que no és així, tenim moltes queixes de gent que vol estudiar, per exemple, en valencià, i no hi ha plaça en valencià. Te tens que ficar en el castellà. En qui està en el castellà? Pues a lo millor és castellanoparlants, és estrangers, estem creant guetos en les educacions, estem a lo de fa 1000 anys. Elisabet, que continua la lluita. Tenim moltes coses que demanar. Moltes. Hi ha molts motius per estar al carrer. Esperem que aquestes negociacions vagin a bon port. Gràcies per vindre i fins a la pròxima. A vosaltres. Adeu. Adeu. És veritat que vaig prometre't que